els oficis de la mà ens parlen de milers d'anys d'història de relació amb la mà. Els dels mestres de calafat, d'aixa, de remolar, de veler i de xarxer. D'alguns encara en conservant part de la saviesa, d'altres s'han perdut. Què en saps dels oficis de la mà? Quan es perd un ofici, s'esmicola una manera d'entendre el món i de relacionar-s'hi.